Hola, amics, amigues, soc la Care Santos. El Jordi Milian de l'Illa dels Llibres m'ha demanat que us expliqui com passaré aquests dies de confinament a casa. Mireu, el primer que faré és oblidar tot el que tenia a l'agenda, perquè la tenia plena, ben plena de coses, presentacions, clubs de lectura, xerrades, i a més, entre totes aquestes coses hi havia els actes de presentació, uns quants ja, de la meva nova novel·la, Seguiré els teus passos, que justament surt aquesta setmana. Quina mala sort. Mireu, us l'ensenyo, aquí la tinc. Bé, ens hem d'oblidar de tot això, jo intentaré tenir molta presència al món virtual i m'agradaria molt que em seguíssiu, l'aniré anunciant convenientment a xarxes i tant de bo aquesta presència virtual pugui substituir una miqueta tot allò que ens perdrem presencialment. I la resta del temps doncs, la dedicaré a llegir i a escriure. Tinc moltíssimes coses pendents i intentaré en aquests dies fer alguna d'aquestes coses i fer cas de les autoritats sanitàries, naturalment. Mireu, els escriptors, al cap i a la fi, som unes bestioles una mica estranyes. Tenim una mica d'experiència en això del confinament, perquè escriure una novel·la també és una mica confinar-te. I nosaltres passem moltes temporades tancats. Mireu, jo, de fet, en aquest racó de món, aquesta mena de zulo, que és el meu estudi de treball, hi passo moltes hores i també us he de confessar que és un dels llocs on més feliç soc del món. De fet, aquests propers dies hi passaré també moltes hores. Tinc aquella pila de llibres d'allà, que és una pila de documentació pendent per una propera novel·la que ja tinc al cap. Tinc, per descomptat, una pila de novel·les i de llibres pendents d'altres ordres i em dedicaré, i em frego les mans, em dedicaré a llegir-los, a gaudir-los, a tenir tota la presència virtual que sigui possible amb tots vosaltres i a esperar que això acabi. Per descomptat, m'agradaria també dir que un cop acabi us necessitarem molt, lectors, lectores, llibreters, bibliotecaris, periodistes culturals, us necessitarem molt. El món de la cultura és dels que patirà, no tant com d'altres, és veritat, però patirem. Tenim el Sant Jordi penjant d'un fil, segurament no se celebrarà, si més no en la data que toca. Quan tot es normalitzi us necessitarem moltíssim i segur, estic segura que ens trobarem allà fora. Mentrestant, ens veiem a xarxes. Una abraçada molt gran a tots.